Entre els primers turistes estrangers que van arribar a Calella hi havia Nicholas Bobotsky, 1888-1975, i Dorothy Webster, 1888-1980, coneguts com el rus i la russa. Va ser a l'any 1927, i després de passar un temps a una casa de pescadors de Calella, que varen començar el projecte de construir un castell amb reminiscències medievals al paratge de Cap-roig. Va ser un projecte que va durar 50 anys. Es va començar per la portalada, que van anomenar Gatehouse, la casa de la porta. Eren habitatges inicialment pensats per al personal del servei, on es van instal·lar durant les seves estades a Calella. L'obra no es va acabar fins a l'any 1975, amb l'ajuda econòmica de la Diputació de Girona. Junt amb el projecte arquitectònic del recinte, la Dorothy treballava al Jardí Botànic determinant l'anivellament dels terrenys i el traçat de camins, parterres i miradors, amb l'ajuda del jardiner anglès H. M. Holloway. El 1934 varen obrir el jardí al públic i cobraven una entrada per finançar-ne el manteniment.